Benvingudes a l'Esmorzar. Aquest programa va néixer el 2021 perquè tant el Marc com a mi ens encanta menjar i ens encanta escoltar els discos sencers. És per això que cada programa que fem dura el que dura el disc. Avui seran aproximadament 31 minuts i mig, que és el que dura Mientras vivas brilla, el nou disc de la Maia Miranda. Bon dia, Maia, com estàs? I què esmorzes? Bon dia. Doncs esmorzo una truita de patates amb ceba, molt important, una mica desfeta, que us he fet aquest matí amb tot l'amor. Jo vull que em facin una truita cada matí. Molt important la ceba, 100%. Truita Sí, de patates amb Moltes ceba. gràcies, Amaya. Però jo crec que és un tema que divideix a molta gent. Jo crec que s'està acceptant. Va haver una època que sí que una divisió, crec que la gent ja ha acceptat que la ceba Que tot és possible, Jo no? espero que sí. No ho sé, no sé què dir-te. A mi també m'agrada... Bueno, a mi m'agraden les truites de tot, realment. Però moltes gràcies per fer-la, Jo. Sí, merci. És genial. I gràcies pel suc, també. El suc de taronja, que també l'has portat tu. Ara ja no estem escoltant el primer tema, que és molt curtet, que és Epitafio de 6 quilos, però et volia preguntar que com vas descobrir aquest tema, perquè tinc entès és la composició més antiga que tenim a Occident, que la conservem. Quan i com la vas descobrir, aquesta cançó? Pues la vaig descobrir al conservatori durant la classe d'Història de la Música. Vale. Ens la van posar en una gravació molt random que hi havia com... no recordo de qui és aquella gravació, però és un intent com de gravació historicista, no? Com de representar el que es suposa que sonaria en l'època. I em va com atrapar molt la màgia d'aquesta melodia. I molts anys després d'haver-la conegut, un dia em va venir al cap i llavors per mi és com un lloc molt divertit quan hi ha una melodia i llavors què pots posar a sobre, no? Que és una mica, no és infinit, però hi ha moltes maneres de fer això. I llavors vaig començar a fer acords i va aparèixer com l'arranjament que tanca el disco. Però bueno, per mi, més que la melodia, fins i tot, lo potent d'això, de l'Epitafio de 6 quilos, és el text, que diu, que és el títol del disc, que diu: Mientras vivas brilla, no temas por nada en absoluto, que la vida dura poco y el tiempo merece su tributo. I és del segle I després de Crist, que em sembla com d'una saviesa molt forta. En poques paraules realment diu moltes coses i Sí. és molt interessant. I aquesta cançó va ser una mica l'inici com creatiu del disc o va aparèixer més tard quan ja tenies la idea de disc? O com... Realment aquesta cançó, o sigui, aquest arranjament que vaig fer de l'Epitafio, no sé, potser té 7 anys o alguna cosa així. Vale. I fa molt de temps que l'intento gravar i mai em funcionava. Jo crec que a vegades les cançons són com que les has de caçar una mica, almenys a la manera que tinc jo de gravar-les, que és com sempre tomes senceres i sense fer res més, a vegades se t'escapen i dius, o sigui, això en directe funciona però gravat no. I han sigut molts anys d'anar-la gravant de diferents maneres, diferents llocs, microfonies, i ha sigut ara que per fi l'he pogut gravar d'una manera que dic, vale, era això el que estava intentant. Que guai. Que guai. És molt xula com la paciència aquesta que has tingut de no? O sigui, com tenir molt clar que això era algo important per tu i que potser en algun moment ho reflectiries en la teva carrera, no? Però com poder-te esperar i dir, vale, pues, si no és el moment de gravar-ho ara, doncs m'espero i ja ho gravaré més endavant. Clar, bueno, en realitat sí que havia provat de gravar-ho. El que passa era que ho sentia i deia, vale, no és això. I tenir la paciència de dir, pues si no és, no ho és. Jo crec que les cançons t'ho xiven una mica quan estan. Parlàvem abans, tu i jo. Sí, ho parlàvem abans tu i jo. Jo necessito parlar molt amb tu. Sí. Però llavors, a partir d'aquí, o sigui, a partir de l'Epitafio de 6 quilos és d'on vas anar teixint la resta del disc. En realitat van passar com diverses coses a la vegada. O sigui, per una part, jo portava com molts anys intentant gravar aquesta cançó i just al Nadal, entre el 22 i el 23, és com que la vaig començar a provar a gravar d'una altra manera i vaig començar a veure la llum de, vale, pot ser per aquí. I just en aquella època la meva àvia estava molt malalta i va morir poc després, al febrer del 23. I la seva mort em va remoure molt en el sentit de... Va ser una mort afortunada, d'alguna manera, perquè ella era una dona gran, va tenir una veïna pelena, va ser una malaltia molt curta, però el fet de... Era l'última àvia, el fet de quedar-me sense els avis, no? I ja, com generacionalment, passar al següent estadi, per mi va ser com una cosa... Em va provocar una espècie de crisi, no? I van sortir com moltes cançons d'allà. Llavors és com que en la mateixa època jo m'estava retrobant amb l'Epitafio, va passar això de la meva àvia, i també vaig anar a Casa Virupa, que és una comunitat budista que viuen a Tavertet i que fan unes residències al LAC, que és el Laboratori d'Arts Contemplatives, que et deixen el seu espai per crear. I elles van fer una xarra sobre l'acompanyament de la mort, que també hi va ser com poc abans de que es morís la meva àvia. I de sobte va ser com que... Bueno,
jo mai trio del que vull parlar, sinó que de sobte miro les cançons i dic, vale, resulta que aquest conjunt de cançons parlen d'això, no? I, bueno, em vaig adonar que això estava passant i estava sent important i generava una narrativa, no? I també, última cosa, al novembre del 22 jo em vaig trobar amb una guitarra, que és de 1913, amb la que he gravat quasi tot el disc, i per mi és com que les guitarres porten incorporades unes cançons. En plan, que quan tu compres una guitarra o et trobes amb una guitarra, té unes cançons a dins, i potser són per tu si tu te la trobes, o potser són per una altra si l'agafa una altra persona, no? I vaig tenir un amor molt fort amb aquella guitarra. És una guitarra de 1913 que està feta a València. Va viatjar a Buenos Aires, que és on la vaig trobar jo, i després, clar, l'he tornat cap a Barcelona. I amb una sonoritat molt concreta que a mi, bueno, és com que m'ha xivat aquestes cançons d'alguna manera. Hòstia. Que fort, això. O sigui, que la inspiració que tu sents és totalment diferent quan estàs tocant una altra guitarra. Sí. Sento que cada guitarra em porta a tocar d'una manera com a la manera que necessita la guitarra per sonar. Sí. Això és realment guai. Que curiós, que Sí. guai. I molt bonic. Jo et volia preguntar si ara en perspectiva una mica aquest procés que vas viure, el recordes com un procés molt dur, molt trist, realment va ser un procés que et va omplir, que va ser terapèutic, o sigui, ara com ho recordes tot aquest? Perquè imagino que, clar, va ser una bomba. Bueno, sento que vaig sentir moltes coses a la vegada. Per una banda, clar, jo soc de Bilbao, però visc a Barcelona des de fa molts anys, i la meva àvia és de Santurci, era de Santurci, que és un poble de per allà. Vivia allà. I va ser molt fort perquè jo estava tocant allà i vaig tenir una intuïció de que em volia quedar uns dies més allà. I va ser els dies que van morir. Llavors jo la vaig poder acompanyar els últims dies. Va ser una cosa molt, molt màgica de la que estic molt agraïda, no? D'haver estat en aquell moment. I també va ser una mort que vaig viure... O sigui, jo crec que no estem acostumats, no, al contacte amb la mort i que tenim uns protocols a nivell de societat com d'amagar-la, no? És com tot el que és el velatori, el tanatori, o sigui, tot aquest ritual és una mica com de fer com que això no passa, no? I jo no havia vist mai un mort, un cos mort, i vaig veure la meva àvia al seu llit, morta. I va ser molt dur, i a la vegada em va com donar molta claritat, com una consciència molt forta d'això és la nostra naturalesa, no? Hi ha moltes coses que podem evitar, hi ha moltes coses que et poden passar o no, però això ens passarà a totes, no? I a mi em sorprèn molt com és algo de lo que no parlem, o sigui, perquè és molt dolorós, no? I és molt dolorós, en aquest cas, a més, per mi és un regal. O sigui, marxar-te quan ets gran, sense haver patit molt, i havent tingut una vida privilegiada, vull dir, què més pots demanar? És genial, realment. És genial. Però, bueno, pot passar en qualsevol moment, no? I jo sento que hi ha un punt de supervivència, perquè jo m'ho noto, no? Que a vegades connecto molt i sóc molt conscient de que marxaré, i a vegades em crec immortal, crec que per una cosa com de supervivència, no? Que el cap s'ha d'enganyar una mica i sentir que això no passarà com per poder... que les coses tinguin sentit, no? Sí, és fort, això. No, ja no recordo que m'havies preguntat. No, i no cal. I també, que una reflexió que feies que crec que és molt interessant, que últimament penso bastant, també és com que crec que es creen espais com paral·lels per com conviure amb la mort, però com en el dia a dia no hi convivim. I crec que, per exemple, amb la música no es tracta, o sigui, es parla molt d'amor, que és com el tòpic, i crec que la mort és una cosa, no sé si tan important, però també molt, molt important dintre de la nostra existència, i em sorprèn que realment no es plantegi com crear espais dintre de la normalitat de la vida. I tu o sigui, ara que ho has viscut i com has passat com per aquest procés, per què creus que no passa més? Perquè realment crec que és una cosa molt interessant i que tothom s'hauria de permetre. Sí, jo crec que és algo cultural. O sigui, crec que hi ha cultures en les que sí que es parla molt més i sí que s'afronta de cara, no? O sigui, per exemple, el budisme, sense jo ser budista i des de tota la meva desconeixença, però sí que és un tema que té molt present, i en altres cultures, no? Que això està... Però crec que... Bueno, o sigui, és que... Bueno, no vull endinsar-me en reflexions que després no sàpiga com sortir d'allà, que també, vull dir, tinc molta ignorància en moltes coses, però crec que sí que és algo, això, molt cultural aquí a Europa, i crec que també és bastant recent, perquè en realitat, jo què sé, fa
però fa uns anys crec que era molt més habitual, no? Que els velatoris es feien a casa, que la mort convivia... Vull dir que els pobles s'acompanyava la mort d'una altra manera, fins i tot hi ha molta música tradicional que sí que afronta aquest tema, no? Però és com algo que hem anat... Però com amb moltes altres coses, no? Sento que estem molt distretes amb moltes coses que no és el que tenim a davant, no? I que la mort, pues, malauradament, és una de les coses que no mirem, no? Però... A mi em sorprèn molt, sempre. O sigui, bueno, no ho sé. Com no sé quines són les coses petites que haurien de canviar perquè a nivell cultural estiguéssim més arrelats a la realitat, perquè potser és l'única realitat, no? És l'única cosa, com de les infinites possibilitats que tens quan neixes, l'única cosa que saps és que al final marxaràs i no ho sé, crec que no entenc i no sé per on començar a canviar això, perquè crec que realment el món de la música i el món en general seria molt diferent, no? Si tinguéssim com present que no estarem i que no estarem ningú. Sí, bueno, de fet, he recordat la pregunta que em feies, que era com havia sigut aquest temps, no? Si el recordava com una època dolorosa o com una època... També un procés de creació del disc, també, com el reviure, bueno, com el obrir-ho... Clar, el procés, jo en general és com que sí que un cop ha nascut la cançó sí que em guardo estones com de treballar això, o a vegades em faig residències amb mi mateixa perquè estic com jo sola, no? en aquest procés, en una part del procés almenys. Però el fet de composar en general sento com que és una cosa que em ve una mica i que no depèn de mi, no? És com que agafo la guitarra i de sobte m'arriba això, com un xorro, i de fet sento que no és ni meu, no? Com que és algo que m'ha arribat. I llavors és molt immediat, o sigui, vaig fer la majoria de les cançons les vaig fer mentre estava vivint això, no? De fet, la cançó de Todas las canciones del disc la vaig fer 2 setmanes abans de que es morís la meva àvia a la residència, que està molt inspirada per la xerrada de l'acompanyament de la mort i després la resta és com... Vull dir, és com que estaven sorgint aquestes cançons que ja parlaven d'això abans de que passés aquesta mort, no? I sí que va ser dolorós, també, o sigui, em va deixar com... Jo no podia dormir per les nits després de que morís la meva àvia, però com... Jo és com que sóc molt escèptica i molt científica per algunes coses i després també em puc posar a una banda molt mística i notava coses per les nits i no podia dormir. O sigui, van ser molts mesos. Hòstia. Fins que vaig poder com treure-ho i ja dormir, no? Però, o sigui, ho recordo com una crisi, no? Va ser un any com complicat i a la vegada ara em sento molt agraïda perquè em sento com molt... Crec que quan ets conscient de que això s'acaba, hi ha un punt, evidentment depèn molt dels privilegis de cada una i de moltes més coses de la vida, no? Però si tens aquesta consciència hi ha un punt de, ostres, realment poder connectar amb el plaer i amb gaudir, no? Del temps. Jo coincideixo molt amb això. Jo quan escolto aquest disc, i particularment la cançó de la que parlaves, Todas las canciones, que crec que és la meva preferida, tinc una sensació que també és de les meves sensacions preferides i és com la sensació de revelació. O sigui, quan t'adones d'alguna cosa dins teu que una mica sempre havia estat allà, però que fins ara no havies pogut veure com d'una forma tan clara. No és com el que em transmet aquesta cançó, és això. I et volia preguntar, que una miqueta ja ens has dit que no, que és com que les cançons venen a tu, però quan t'asseus amb la guitarra persegueixes com aquesta sensació, com el voler treure alguna cosa en clar? No. O sigui, de fet, en general... O sigui, és com... Jo fa molts... Durant una època vaig estudiar molt guitarra i ara fa molts anys que agafo la guitarra o per aprendre amb un rapper, no? Quan estic treballant amb algú, o per tocar el que em vingui, no? O sigui, i mai sé de què parlaré. No sé ni de què parlaré, ni en quin idioma ho faré, ni si cantaré o només... O sigui, és com que em va arribant, no? I crec que mai he fet una cançó volent parlar d'una cosa i quan ho he intentat m'ha sortit malament. O sigui, ha sigut com que sempre em ve d'una cosa molt visceral, d'algú que ja estic sentint i que de sobte com un xorro es veu allà reflectit. Ni que sigui, o sigui, ni parteixes d'una situació en concret, ni en general. Bueno, és que en general el que em passa és que ja estic molt impregnada d'aquella situació
vull dir això, doncs vaig fer aquesta cançó aquells dies a Casa Virupa, que estàvem molt en contacte amb això, i llavors, clar, jo tenia un espai amb una cabanyeta de fusta preciós, i arribava allà i ja estava com imbuïda d'això, no? I no... Com que no tenia... ni m'ho plantejo perquè en aquell moment no tenia sentit parlar de res més, no? Que això que m'estava passant. Sí. És supermàgic. A mi el disc, o sigui, ara que he parlat com el que li va arribar a la Carlota, a mi vaig sentir com tranquil·litat, però la tristesa, que són dos sentiments que a priori no casen molt, però crec que potser també té a veure amb el que explicaves, que crec que acceptar la mort també et dona com tristesa, però la tranquil·litat. O sigui, crec que realment és un sentiment que és com molt coherent amb el discurs que presentes en el disc. No sé si tu quan vas acabar el disc també senties potser una barreja d'aquests sentiments o sigui, té sentit. Això és una cosa que em diuen, no? Els meus pares, especialment, tot el rato em diuen deixa de fer coses tristes, deixa de fer cançons tristes. Perquè, a més, jo, o sigui, crec que hi ha molta gent que quan me'n coneix pensa que sóc molt sèria, però jo sóc molt fan de la comèdia, crec que és el millor que hi ha al món, i m'agrada molt com viure des d'aquí, no? I a mi no em transmeten tristesa les cançons. És com... A mi tampoc, eh? Sí. No, clar, però cadascú les rep com les rep, vull dir. Però no, jo les veig des d'un lloc com de calma i de claretat i parlo de temes que no són fàcils, vull dir que puc entendre que sigui algo trist, no? Crec que l'única que està gravada com des d'una tristor profunda va ser Será Mejor, que sí que la vaig gravar en plan que vaig fer una toma, que és la que està al disc, la vaig gravar en el moment que la vaig composar, i la següent toma que vaig fer per si de cas em vaig posar a plorar al mig de la toma. Hòstia. O sigui, estava com allà com vivint això. Però jo sí m'agrada molt gravar les cançons quan les faig, perquè crec que el dia que acabes una cançó, o sigui, aquella toma del mòbil, de quan estàs acabant la cançó, té una màgia que no sé si la pots tornar a reproduir mai més. En sèrio, Soc una romàntica d'això, sí. Uala. Potser és que tinc molta maquetitis de les coses i llavors semblant, ja no em puc desapegar d'aquella versió, no? O sigui, però... que tu, si pots, graves les cançons el mateix dia que les dones per acabades. Sí. Hòstia, que guai. Fuà, això és fortíssim. Jo necessito un mogollon de temps per saber si una cançó m'agrada. O sigui, quan sé que està acabada, necessito tocar-la hasta la saciedad per realment sentir que la tinc per la mà i que m'agrada, de veritat. Clar. Que fort. Jo... Aviam, depèn la cançó. No he fet això amb el 100% de cançons. De fet, les cançons que no he fet així també després són les que més em costa el disc que quedin com les tinc al cap, no? Perquè és com, tornar a connectar amb allò del dia que estava sorgint això, no? Però... jo faig més això pel directe. És com que per tocar-les en directe sento que les he de tenir com molt interioritzades, com que estiguin més al cos, ja no està... No? Però a les coses que gravo m'agrada aquesta màgia d'això, del brut, del borrador, saps? Sí. És increïble. Jo et volia preguntar que quan notes que una cançó està com acabada, perquè, o sigui, crec que és com el gran debat dels compositors, les compositores, que ja acaba una cançó costa, però en el teu cas potser una cançó només és musical, o sigui, només és instrumental, vull dir, que encara hi ha com més barreres, vull dir, com saps que una cançó només li vols ficar guitarra, o li vols ficar veu, o quan decideixes que la veus ja s'ha acabat, o sigui... En general és una intuïció. Hi ha una frase que em va dir el Jordi Bastida, que és un amic i guitarrista molt, molt admirat, que no sé si és d'ell, la frase, vull dir, potser és d'algú altre, però me la va dir ell. Ara és seva, ja. Que em va dir... Ell em va acompanyar molt al primer disc, al Cuando se nos ven los amores, i en un moment que jo estava ofuscada i tal, em va dir, Amaya, els discos no s'acaben, s'abandonen. I va ser en plan... Vale, tota la raó, no? I llavors, a vegades no sempre ho tinc clar, no? Però intento confiar molt en la intuïció i si no estic podent connectar amb la intuïció, pues, intentar no escoltar-ho, no? En plan, deixar-ho reposar i tornar a escoltar-ho d'un temps i llavors... Sí, això també m'ho va dir la Sílvia Pérez Cruz, vaig coincidir amb ella a una festa al maig i m'ha preguntat, què tal el disc, com va? I li vaig dir, molt ofuscada, i em va dir, deixa d'escoltar-ho. I va ser com el millor consell, no? Estar un mes sense escoltar allò i llavors tornar i dir... També és una prova molt forta de quines coses sobreviuen, no? Ja. Perquè és com, vale, si això ha sobreviscut... De fet, a mi m'agrada molt que els processos de fer un disc siguin molt llargs, perquè això és el que em dona com la força o la certesa de que passaran els anys i probablement
evidentment faria coses diferents i això serà una bona notícia, no? Una bona senyal, però que sobreviurà, no? Si fas un disc en 2 setmanes i el treus i tal, és com que no tens... No ha pogut passar pel cos i pel temps i dir, vale, això encara funciona. Clar, no? fas com una semiperspectiva Sí. com a curt termini que, clar, Sí. que dona com més tranquil·litat. Hòstia, que guai. Que fort. Una pregunta, Maia, que segurament te l'han fet 1000 vegades, però tu et veus en el futur gravant d'una forma que no sigui una sola toma, veu i guitarra? Tu planteges o... Pues no sé si m'han fet mai aquesta pregunta. O sigui, em sembla una superpregunta. Doncs no ho sé. Últimament estic en projectes que estic tocant molt l'elèctrica i durant molts anys m'he sentit una impostora amb l'elèctrica perquè jo vaig estudiar guitarra clàssica i a vegades és com, no tinc permís de fer això, no? I de sobte en un moment va ser en plan una cosa. Jo escolto, o sigui, porto tocant l'elèctrica molts anys, tot i no haver fet com la formació d'això. Escolto molt, a mi em flipa els tons de l'elèctrica, o sigui, és un univers que m'agrada molt. I ara m'estic tornant com també... O sigui, he sigut molt friqui dels sos de les espanyoles i acústiques durant un temps i ara estic com arribant a aquest friquisme amb les elèctriques també i no descarto... O sigui, no tinc ni idea del que faré. Faré el que senti que les cançons necessiten, no? I llavors no sé què serà. Uah, No que sé què divert. serà, Jo és que però... no... O sigui, m'encanta escoltar els teus discos i a vegades he pensat, ostres, com seria en Una banda, altra cosa. no? O sigui, potser no aquestes cançons, perquè les Ja. cançons no les transportes, dius, Sí. t'agraden i ja està, no? Però penso, la veu de la Maia... O sigui, jo que sempre em fixo en les veus, com seria, no? Com en algú full arranjat. Potser gravat en directe, en plan, Sí, potser... això segur que ho faria. Sí. O sigui, sí. no seria Sí, gravat sí, per sí. pistes... És que això per mi és una cosa quasi política, Artificial, saps? O sigui, ja. és una decisió política, és com... Crec que, almenys a mi m'ha fet molt, molt de mal el fet d'haver generat uns estàndards de bellesa en general artificials, no? Vull dir, tant a la imatge, a estètica del cos, música... O sigui, crec que... Hòstia, a mi m'ha fet molt mal, no? Perquè et poses et compares com amb uns nivells de perfecció que no... Bueno, i que la perfecció, vull dir, que és un temazo, que no crec que sigui una cosa bona en si mateixa, però que et poses com... Et compares amb alguna que no és real, no? Que és artificial. I crec que és molt bonic que poder posar ja les teves imperfeccions i els teus errors i que això ho vegi també la gent que t'escolta, no? I també en això hi ha la màgia, vull dir, això és una cosa que s'està fent en directe i que per mi la màgia de la música és que és l'únic art en realitat que és molt del moment, tot i que el gravem i després podem tornar-hi molts cops, no? Però és l'única cosa que és com present, és el que està passant allà. I llavors a mi m'interessa molt que el que quedi gravat sigui una fotografia d'això, no un collage. Però també entenc que per a altres persones la manera d'expressió pugui ser l'altra, vull dir, no ho dic com a judici, sinó com el camí que a mi m'emociona o que m'interessa o que... No? Clar. Sí. No s'entén com un judici, Vaja, o sigui, és la teva forma d'entendre-ho i Tot i és genial. que no passaria res, vull dir... O Ja. sigui, No, però no és des d'aquí, vull dir, que és en plan... És que a mi a vegades em sap greu, perquè realment a vegades com pots estar escoltant Spotify, cançons ràndoms, i com que tots són una mica igual, i potser són artistes que no tenen res a veure, com aquesta estandardització, com a mi em sap una mica greu i també em preocupa una mica com... Estem parlant una mica... Bueno, jo, això és la meva reflexió, com... Estem parlant una mica com el sentit de creatiu, jo tinc la sensació com tant temàtic com de producció, com instrumental, vull dir, la gent ja quasi no grava instruments, grava tot potser amb l'ordinador. Hòstia, em sap greu, la veritat. Això és una mica més judici. A mi em preocupa, això és una preocupació, més que un judici, és una preocupació real pel... Bueno, jo crec molt que cadascú fa el que pot. Vull dir, que estem en un moment tan loco, vull dir, i a nivell de salut mental, les xarxes... O sigui, el món que ens hem muntat em sembla com tan agressiu en tants sentits que crec que ja és molt fort estar sobrevivint, no? I està fent... Llavors crec que en això és com... Jo estic molt dins d'aquesta manera i és la que jo he trobat, no? Però entenc que per una altra persona sigui d'una altra manera i estigui... O sigui, no... Abans jo era molt hater i ho feia molt des del... No? En plan... Sé que no dius... O sigui, clar, però t'explico... És preocupació més que... Sí, però que jo he sigut hater. Vull dir, he sigut molt hater. Tots hem estat. I ara estic molt en pau, és en plan... Quan es madura te n'adones Sí, és com... Bueno, és que és això. Vull dir, fins i tot amb les xarxes també. Jo era hater amb mi, amb el que... I ara és en plan... Que
cadascú fa el que pot, no? I si Clar. això per tu és la veritat, no? I això és el que tu t'està vibrant, doncs ole tu, Ja tio, està. endavant, saps? O sigui, per mi és només... O sigui, crec que amb l'única cosa que puc tenir judici, i que també me la desmonto per altra banda, és amb la gent que fa música com a mercat, saps? Que fa música per guanyar diners i no per la música. A mi això, ostres, em provoca com dolor de cor i a la vegada faré una contradicció forta, però penso, bueno, és que ha de pagar el lloguer, saps? Jo que sé totalment. quina situació té i, de fet, o sigui, és el mateix un altre cop, que si és la manera que ha trobat i és la manera de... Pues és que també està molt bé. O sigui, he dit lo mismo te digo una cosa que te digo la otra. És que és molt difícil Sí. sobreviure en aquest món, Sí. realment. Estàvem escoltant Small Lazy Love Song. En aquesta cançó t'acompanya en Sebastià Gris Sí. i és l'única col·laboració del disc, no? Com va sorgir que en Sebas fos part d'això i com et sents amb la idea de col·laborar en general? El Sebas ha sigut part d'això des de fa molts anys. Jo recordo que... O sigui, jo quan vaig acabar l'ESMUC, ja durant l'ESMUC estava en un projecte de cabaret de comèdia Hòstia. increïble. La cançó del clítoris, tu i jo Sí. ja hem passat per aquí, no? Bueno, He és vist una la cançó interpretació meravellosa. que jo feia al cabaret, bueno, era molt divertit. I després vaig començar a acompanyar la Raquel Lua, estava com amb diferents projectes, però jo tenia les meves cançons i de fet ja les havia gravat, però era com pues, allò que no poses en primer pla perquè, bueno, és difícil a vegades com donar-te valor a lo teu i també per això que deia de sobreviure, no? En plan, et va arribar en feina que t'ajuda a arribar a fin de mes i dius, pues l'agafo, no? I a més, la sort d'acompanyar, o sigui, vull dir, a més de que era feina, eren projectes que m'agradaven molt, no? I he perdut el fill. No, en Sebas. Això, correcte. Llavors, en un moment, jo vaig tornar a viure a casa, a Bilbao, i llavors anava venint a Barcelona i sempre em quedava a casa del Sebas i del Darío, que són molt bons amics. I en un moment el Sebas un dia em va dir, per què no toquem els teus temes? Tu tens temes, no? I va ser en plan, ens vam posar a tocar-ho, va molar molt, vam fer un vídeo, llavors vaig buscar alguns vols, i va ser com... No sé, que vaig coincidir amb un parell de persones en aquella època, no només el Sebas, que em van dir en plan, tia, però tu tens les teves... Per què no poses el focus allà, no? I va haver-hi un moment de, ostres, és veritat, m'estic oblidant d'això, no? I el Sebas va tenir culpa i llavors va ser molt bonic. I després, bueno, vaig anar entenent que el meu camí anava per una altra banda i volia fer-ho com més cru i més jo sola i tal, però li tinc molt de carinyo, molta admiració i el primer disc no vaig veure com la manera de fer-ho i amb aquest tema va ser com claríssim. Ja l'havíem tocat en directe, la gaudia molt amb ell i... O sigui, que vas començar a tocar els temes de Maya Miranda amb el Sebas. Sí, bueno, ja havia fet bolos jo sola, amb l'EP de Home, havia fet com coses sola, però com bolitos petits, i llavors això, de sobte amb el Sebas vam dir, podríem muntar alguns bolos així. Que bonic. I no sé, vam fer 3 o 4, tampoc moltíssims, Que guai. però va ser com la metxa que necessitava per acabar de posar el focus allà, no? Que genial. Sí. Se'ns està acabant el disc. No li hem preguntat a la Maia si aquest disc fos un esmorzar. Quin esmorzar seria? Ostres. Algo molt bueno. Estic molt contenta del disc. Crec que Jo ha anava quedat a dir un esmorzar boníssim. En plan, també, és que jo aquest un matí... esmorzar boníssim. Jo aquest matí he menjat torrijas i Uau. crec... Home, doncs mira, la meva àvia feia unes torrijas de carnaval amb canella i llet i tal, boníssimes. Podria ser això. Podria ser això, Això perfectament. i un tecito. I un tecito. I si tenim pressupost, suc de taronja. Jo, em quedaria aquí parlant molta Tot estona el més. rato. Fonem una altra vegada el disc en bucle. També Però- tenim moltes preguntes que no hem pogut fer. Quina ràbia, sempre ens fa el mateix. Sempre ens passa el mateix, però bueno, quedarem un altre dia. I ja I està. tant. Fem un cafè després. Sí, moltes gràcies Merci per venir, per venir, Maia. A Maia. vosaltres, sóc molt fan del podcast i em fa molta il·lusió estar aquí. Sí. Que Des guai que que el hagis fèieu vingut. ultralocal. Ai, Sí. Esmorzeu a tope Doncs res. i bon Sí. profit. que esmorzeu molt i Ara ens tinc veiem a la unes ganes de fotre propera. mossega de la truita. Bueno, a veure què tal, Serà la prova de... Estarà boníssima, segur. Estarà boníssima, segur. Adéu, que esmorzeu molt bé. Adéu.